nom equivocat. T'ha agradat, Molt bé, perfecte. Doncs sí, sense més preàmbuls pots passar a deleitar-nos amb la teva conferència. I ja està. Puc dir alguna cosa més, i és que des de ja fa anys, des de la Comissió de Projecció Exterior de l'Institut Lluís de Peguera, estem celebrant el Dia d'Europa i aquesta és una edició més. Ara sí que ja està. Tu ara te'n vas, no? Molt bé. Però jo no canto, Bueno, podria cantar, però no ho faré. El que vulgui. Bé, aquesta senyora és la directora, no?, de Lluís de Peguera. Vostè ha de saber que jo era alumne de Lluís de Peguera i que, a més, aquí els meus pares i els meus tiets saben que feia moltes campanes. Maco, això, Maco. I que, segons vostè m'ha dit, la conferència d'avui m'excomulga de totes les culpes que m'havia donat l'institut, no? Perfecte, molt bé. Si ho arribo a saber a l'època, encara les faig més grosses. Perquè aquelles finestres que faltaven, és igual. Encara hi són? Sí. Era una època que va marcar una diferència amb els alumnes d'ara, perquè aquests que han passat per aquí davant eren alumnes, no? Primer de tot perquè hagués sigut impossible o molt difícil organitzar una coral com aquesta, perquè a l'època això de cantar no hi era encara, no? Però, sobretot, hagués sigut difícil organitzar-ho perquè els nois i noies d'aquesta edat són molt difícils i ho admiro profundament. O sigui, moltes felicitats i ho celebro. Em vau convidar per parlar d'Europa i no hi ha tema que a mi m'agradi més que aquest, i sobretot en el dia que això se celebra, i sobretot també per explicar que tot això d'Europa, de Brussel·les, el seu dèficit, tota aquesta història de la qual entenem ben poca cosa, va començar a Catalunya. Resulta que va començar aquí, i a mi això em fascina. Em fascina i a més porto les proves. Porto les proves científiques que demostren que tota aquesta cultura de voluntat d'Unió Europea va començar a prop de Figueres, al monestir de Sant Pere de Roda. Sant Pere de Rodes, es diu ara, està escrit de les dues maneres. I explicaré de forma molt amena i simpàtica com es va produir una de les històries més fascinants que mai s'hagin produït a la investigació, i m'atreviria a dir no a nivell europeu, sinó a nivell mundial, de com es va descobrir que a Sant Pere de Rodes va començar tot. Poc m'hagués vist jo a l'època d'estudiant del Lluís de Peguera que estaria donant una mena de classe d'història. Perquè aquestes coses no les explicàveu vosaltres. Tot això ho has d'anar descobrint tu solet. I un dia, entre campana i campana, vaig descobrir 2 llibres que han marcat profundament la meva vida, que són aquests 2 llibres, un dels quals es titula Catalunya, mare de la cultura europea, perquè veieu que no m'invento res. Aquesta gent es pensa, aquest tio ha vingut aquí i dirà, no, tot ho demostrarem. I l'altre és La matemàtica de la història de l'Alexandre d'Eurofeu. Amb aquests 2 llibres us demostraré, us dic de tu perquè som poquets i estem, a més, avui juguem a casa, us demostraré com i de quina manera aquesta senyora que porta un mocador al coll hereta aquest costum de velles tradicions ancestrals gregues, o el fet que, a veure si hi ha algú que vagi tenyit, aquella noia va tenyida. Això explicarem com aquest descobriment que fa el filòsof figuerenc Alexandre d'Eurofeu, per cert, aquest senyor va ser professor meu de matemàtiques, de filosofia, no? De català, perdona, és veritat. Tu ja ens parlaves dels sarraïns a l'època. I aquest senyor em va explicar, ostres, em fa molta cosa a veure, aquest senyor em va explicar una cosa molt distintiva del català, que és el so del xeix. Tu estaves obsessionat amb això. Era pregunta d'examen, que sempre sortia això. I t'he de dir que
vist traslladat a quan tenia 13 o 14 anys. Ho anava, ho feies molt bé, perquè a mi allò m'ha quedat gravat, encara que et semblés que jo tenia cabell abans, no sé si et recordes, però tenia una mata de cabell, ha desaparegut, precisament per culpa de la Xeix. I gràcies a professors com tu, que ens van fer estimar el català d'aquella manera, com tu ho explicaves, perquè ho feies d'una manera molt apassionada. Bé, doncs aquella passió també ve d'això que us explicaré, de l'origen europeu, que neix també de la voluntat dels professors grecs a l'hora de donar classe, perquè això de donar classe va començar aleshores també. Imagina't si en fa d'anys. Per prosseguir amb el tema de la Xeix, m'ha anat de perles. Explicaré que aquests dos llibres expliquen justament que a Europa hi va néixer un personatge que és aquest filòsof, l'Alexandre Deulofeu, el Juli el seu net, que un bon dia es va preguntar per què els peregrins anaven a Santiago de Compostela una mica caminant per rememorar la recerca del primer romànic o d'allò que en diem aquella Europa cristiana que va començar Carlemany, i ara parlarem d'en Carlemany. I aquest senyor va anar a descobrir el per què Santiago de Compostela s'hi celebrava això i va començar a investigar que el primer romànic realment el tenia més, aquest senyor era empordanès, el Deulofeu, ara us en parlaré molt, juntament amb Carlemany, va començar a descobrir, a investigar que el primer romànic el tenia molt més a prop de casa del que es pensava. A l'època, als anys 50 i 60, es pensava que el primer romànic, i aquí anem a l'inici d'Europa, l'inici verdaderament espiritual d'Europa, i no patiu que això no serà cap rotllo, perquè ara la cosa anirà pujant progressivament d'intensitat fins que simplement al·lucinareu. És així,